Hugo, el tenim per aquí? Es fa una neteja especial als carrers? Sí, es fa una neteja especial. Des del principi de tot això, ja fa 2 mesos, doncs l'Ajuntament el que vam fer és distribuir els serveis de neteja. D'una banda, vam procurar que no estiguessin tots al carrer, perquè es podien contagiar. Llavors vam fer torns i vam fer grups per tal de que només sortissin al carrer uns quants i no es poguessin contagiar. I a més, a l'haver menys gent al carrer, també hi ha menys brutícia, les papereres s'omplen menys, hi ha menys papers a terra, etc. I això també ens permetia que no estigués totes les persones que netegen al carrer netejant. Després vam començar també amb desinfecció. Vam començar amb les residències, vam començar amb el CAP, amb l'ambulatori, vam començar amb aquells llocs on hi ha més gent, a les farmàcies, on hi anava més gent al principi, i amb uns productes que és similars al que podeu fer a casa vostra, com la lleixiu, doncs aigua i lleixiu. I ara, des d'aquesta mateixa setmana, ja estem al 100%, tant amb la neteja normal, viària, que fèiem abans, com amb les desinfeccions dels carrers. Ah, i la jardineria també començarà. També ha començat aquesta setmana i, per tant, començarem a tallar la gespa, per exemple, de Plaça Catalunya i d'altres llocs. I no ho sé, potser us agrada, com està ara les herbes, i a qui li agrada com estan. Però de moment mantindrem i les segarem. Què més?